El pàrquing de la plaça del Mercat Algemesí va ser el protagonista en l'assemblea participativa que va organitzar el grup Més Algemesí al Saló d'Actes del Casino Liberal. El grup va elaborar un PowerPoint titulat El pàrquing del no mercat, història d'un desgavell, per a explicar als ciutadans com va néixer aquest projecte, quina ha estat la seva evolució, les seues despeses per finalment arribar a la gran pregunta, i ara què? Més Algemesí llança aquesta pregunta basant-se en dues raons. No s'ha venut cap plaça d'aquest mercat i no hi ha cap empresa que el vulgui gestionar. No es tracta de criminalitzar l'obra, jo no criminalitzo l'obra, es tracta de demostrar que l'obra ha sigut un negoci ruïnós. I això ho dic clarament i ho sostinc. Ha sigut, ja ha estat. S'ha perdut valor, s'ha fet a destemps i una altra cosa és si feia falta un pàrquing. Bueno, jo hauria estat d'acord en que el forat que ja n'hi havia s'hauria aprofitat i s'hauria pogut fer una planta, un pàrquing, sobre tot això s'hauria pogut discutir. Però és que això no era el plantejament era molt més gran, era fer un pàrquing, 2 plantes, 3 plantes, fer un negoci i tal. No, jo crec que les coses s'haurien tingut que plantejar d'una altra manera. L'obra ha sigut, al meu entendre, ruïnosa. Ens hem gastat 7 milions d'euros per a tindre un pàrquing de 2 plantes que ara no volem, la gent no vol, no està invertint-ho i que ja veurem quan se recupera part del valor. No se va recuperar mai els 7 milions. Nosaltres ja donem per suposat... El propietari, l'Ajuntament d'Algemesí, el seu manteniment corre a càrrec del consistori. El pressupost d'enguany, el pressupost per al pàrquing és 0. Si quan ens el dona la Generalitat se trenca una pereta, no tenim pressupost. N'hi haurà que fer una partida, no tenim pressupost per a canviar una pereta. Doncs, aquest és el nostre objectiu. Mirar a veure si n'hi ha alguna empresa que pugui gestionar el pàrquing per a que siga útil, ja que no he enterrat literalment els 7 milions. Segons Més Algemesí, l'oferta de l'Ajuntament a les empreses interessades en la concessió del pàrquing no és gens atractiva. L'Ajuntament demana els diners dels 20 anys de concessió per anticipat. Se'n recordeu que en el mercat de gener o de febrer, o entre gener i febrer, perquè ara ja no són permesos, aparegué aquest doble pòster, a les pàgines centrals, com el Superpop, que deia anem a tornar a vendre. I una de les coses que nosaltres digueren, i en això l'equip de govern també crec que ho té clar, és que no vingueren primer les places i després tagarem la concessió. N'hi ha que treure la concessió, perquè si venem 15 o 20 places, els propietaris voldran ocupar-les, perquè clar, però si no tenim qui gestiona el pàrquing, qui l'obriga, qui el tanque, si no tenim si n'hi ha algun problema qui el repara, va ser un problema, perquè haurem venut 20 places i ne tindrem 180 o 190. Aleshores, el primer que n'hi ha que aconseguir i n'hi ha que buscar, siga com siga, és una empresa gestora per a que no ens costi diners. I això és l'única premissa que posa Més Algemesí. Bermúdez insisteix en que s'ha soterrat 7 milions d'euros, diners públics que mai podran ser recuperats, i recorda que ara el poble d'Algemesí, després de 5 anys, té un pàrquing buit i s'ha quedat, a més, sense la promesa inicial, el mercat.